Llavors, per motius de drets d'imatge no es poden fer fotos ni gravar. Nosaltres ho gravarem, tenim la Laia també a dalt que ho està gravant tot, us demanarem el permís per poder-ho fer públic i us passarem un enllaç. Quan tinguem el permís de tothom, les escoles ens donin l'ok, llavors us ho passarem. Per tant, tindreu fotos i tindreu vídeo, no patiu per això. Després voldria agrair a l'equip de Can Costa, a l'Anna, en Joan, a Mandami i a l'Anàs, tota la feina que han fet aquest dematí perquè això pugui tirar endavant. L'equip directiu i els professors de l'Escola de Música, la Carme, en Charlie, en Marc, la Raquel, en Guillem, que serà el que ho dirigirà tot això, a les escoles, evidentment, a les Penediques i Sant Genís, i tots els seus professors, incloent-hi els que han vingut avui, vull dir que això farà que tot això rulli i surti molt bé. I també vull agrair la col·laboració de Conya que no es canya, de Canya que no es conya. Ho han fet especialment perquè la gent s'equivoqui, em sembla. En Santi i l'Anna, que faran de narradors, a l'Escola d'Art per aquesta decoració tan magnífica que ens han fet, a la Georgina Tàpies pel disseny de la samarreta que portem tots, i a tots vosaltres, pares i sobretot els vostres fills, que seran els que realment faran que l'espectacle tiri endavant. I per últim a l'Ajuntament, a la regidora d'Educació, per tot el suport i per fer possible aquesta trobada. Moltes gràcies. Comencem. Tots som diferents, tots som iguals. Això em deia la meva àvia cada cop que li explicava que havia tingut un problema a l'escola amb algun company. I tenia raó, molta raó. Al final tots acabem tenint els mateixos problemes. Els que són molt alts caminen corbats perquè no volen ser vistos sempre. Els que són baixos caminen de puntetes perquè volen ser vistos. Els tímids volen passar desapercebuts i els extrovertits mai tenen prou gent que els escolti. Profe, tinc pipí. Hola, Guillem. En Guillem és un noi que té problemes amb el pipí. No té pipí! A vegades, si està molt distret, se li escapa. I a vegades també li fa vergonya dir que té pipí, fins que un dia el seu pare li va explicar que a ell també li passava quan era petit, i el seu avi, i que això ho acabaria superant. I de ben segur que algun amic seu també li passava. En Joan sempre deia el mateix. En Joan sovint diu això, però no ha tastat gairebé mai les verdures. Recordo que un dia va menjar espinacs amb beixamel i pinyons i li va agradar molt. Aquell dia no ho va dir que no li agradaven les verdures.
Ho va començar a dir un dia que va tastar un carbassó i no li va agradar. A partir d'aquell dia va començar a dir que no li agradava cap verdura, però un dia a casa seva van fer albergínies arrebossades i a ell no li donaven, feien un olor i una bona pinta, I tothom en menjava menys ell, com que sempre deia que no li agradaven les verdures, però no va poder aguantar més i va demanar, sisplau, que ell volia tastar aquelles albergínies que feien tanta bona olor. La Laia fa pocs dies que ha arribat a l'escola. Ve d'un país molt llunyà. La Laia encara no té gaires amics. A l'hora del pati tothom vol jugar amb ella. Els nens i nenes, a diferència de molts adults, només veuen una nena com ells, amb les mateixes ganes de jugar, riure, saltar, plorar i cantar. La Laia està molt contenta i els ensenya una cançó que tot sovint li canta la seva mare. Yeah.
A en Carles li agrada molt estar sol. A en Carles li agrada molt llegir còmics de superherois. Li agrada tant que gairebé no parla mai amb els seus companys. O bé està llegint còmics, o bé està tot sol pensant quin és el seu superheroi preferit. Els seus amics ho saben i el respecten quan vol estar sol. No li diuen res i quan vol jugar amb ells l'acullen sense demanar-li res. L'Anna sempre deia que volia ballar. L'Anna va néixer sense una cama. De ben petita ja li agradava molt la música i sobretot ballar. S'imaginava en un gran teatre fent voltes amb el seu tutú, en un escenari ballant hip-hop amb els seus amics, a la plaça del poble, ballant sardanes amb els seus avis. Però no ho podia fer, fins que va conèixer la Carme, una professora de dansa contemporània que li va ensenyar a expressar-se amb el seu cos tal i com era i amb les possibilitats que tenia. La Laia en va descobrir un munt, tantes que no s'ho hauria imaginat mai. On són els meus colors? En Sergi té un problema amb els colors. És daltònic. On són els teus colors? En Sergi no sabia què li passava amb els colors. Quan la mestra deia agafa un llapis de color vermell, ell mirava els seus colors i no en podia veure cap. Això el feia estar nerviós i ho va dir a casa. Els seus pares van parlar amb ell i li van dir que això passava amb tots els homes de la família,
L'avi i el seu pare també tenien aquest problema. Li van dir que ells eren daltònics i que hi posarien el nom a cada llapis de color, tal com havien fet ells quan eren petits. D'aquesta manera, quan la professora digués «agafeu el color verd», ell podria llegir el nom del seu llapis i fer la feina sense patir. Jo tinc un gat. Jo tinc un porc. La Maria tenia moltes coses, però mai les volia compartir. A la Maria no li agrada gens compartir i s'enfada molt quan algú vol una joguina seva, però tot sovint també vol les joguines dels seus companys i això fa que moltes vegades hi hagi picabaralles entre tots. Un dia a classe vam parlar del problema i la Maria va poder explicar que ella hi posava sempre molt d'ella mateixa totes les seves coses i que deixar alguna cosa seva era com deixar un tros seu i per això li costava tant compartir. Els seus companys van entendre de seguida el que li passava a la Maria i van respectar la seva decisió, però també li van dir que si compartia una mica d'ella mateixa amb tots, ells serien molt més respectables i cuidadosos amb les seves coses. I així ho van fer a partir d'aquell moment. Figura
de nosaltres té les seves manies, costums, problemes, i això ens fa diferents i alhora iguals. Al final, tots volem estimar i ser estimats, i això vol dir saber donar, però també saber rebre, i ser molt respectuós amb tothom. Quan no entenem una cosa, no vol dir que sigui dolenta. A vegades, apropar-nos als altres i escoltar ens fa entendre moltes més coses de les que ens pensem. Si mirem al nostre voltant, veurem moltes persones diferents, però en el fons compartim moltes coses de les que ens sembla. Això ens fa més iguals del que ens pensem. Per això, Tots som diferents. tots som iguals. Tots som diferents, tots som iguals. Som tots iguals nosaltres.
A veure, un aplaudiment, sisplau, pels professors de l'Escola de Música que s'han llevat molt d'hora avui per acompanyar-nos. Un aplaudiment també per en Sam i l'Anna, de Canya que no es conya. Ens han vingut també, s'han llevat molt d'hora avui per acompanyar-nos també. Un aplaudiment, sobretot, per unes persones que a vegades no hi pensem i sempre hi són quan hi ha un concert, que és en Damià i l'Anàs, que estan allà dalt treballant, en Joan Puig també, l'Anna, que estan fent que això soni, si no, no seria possible. Ara sí, un aplaudiment, l'aplaudiment més gran de tots, ja sabeu per qui va? Sí o no? Vinga, per ells, un aplaudiment més gran! També per les persones que han estat al darrere de tot això, ensenyant a tots aquests nens i nenes d'aquí dalt, els professors i professores de les escoles de Sant Genís i les Pinariques, un aplaudiment, sisplau. I bueno, va, per què no? Un aplaudiment perquè si no, no tindríem cap mena de feedback i estaríem tots sols. Gràcies per llevar-vos tant d'hora un diumenge al matí. Un aplaudiment per vosaltres! Ara és quan ja tot depèn de vosaltres, diuen una... Fins aquí, moltes gràcies.